Hola, ¿qué tal? Així estem en un nou tutorial sobre criptografia asimètrica amb GPG. Per això utilitzarem esta xuleta, que la tenim pujada en els apunts, d'aules, val? I el primer que farem és crear el nostre anell de claus amb esta comanda, val? Generarà una clau pública i una privada per a nosaltres, GPG gen key, i em diu, com em dic, Xavi Blanes, i la meva adreça de correu electrònic, pues xavi@isb.org. Em diu si és correcte, li dic que ok, i em demana una frase. Esta frase és per a protegir la meva clau privada d'atacs en el meu equip. Amb accés físic al meu equip, posa 1, 2, 3, 4, confirme, 1, 2, 3, 4, li dic ok, em diu que la contrasenya és dèbil, curta, li dic que l'agafe, diu que manegi el ratolí per a generar entropia i ja està, ja ha acabat, val? Amb l'identificador xavi.isb.org ha creat una clau, un parell de claus, una privada i una pública, que té una caducitat de 2 anys. Li ha agafat les opcions per defecte. Doncs bé, ja està creat el meu anell de claus. Ara me'n vaig a la xuleta i n'hi ha una sèrie d'opcions, exportar una clau privada, en principi desaconsellat, però és a nivell intern que jo passe la clau privada d'un equip meu a un altre meu. Importar una clau pública, que això ho farem després, perquè un amic nostre, un tal Pepet, ens enviarà un correu amb la seva clau pública i un missatge encriptat per ell. Aleshores, el que farem és importar la clau pública de Pepet. Això ho farem després. Importar una clau privada és la continuació del cas anterior de privada, és a dir, puc treure-la d'un equip, exportar, i en un altre equip meu, de la meva propietat, perquè és privada la clau, puc importar-la i passar-la d'un altre. Però en principi això és raro i desaconsellat. Així tenim els casos d'eliminar una clau pública del meu anell. Això és el manteniment de l'anell. És a dir, jo puc anar agregant claus al meu anell. Si en algun moment m'interessa eliminar alguna clau del meu clauer, puc fer-ho en delete key, GPG delete key. En principi, en aquest tutorial això no anem a fer-ho, encara que és molt útil. Eliminar una clau secreta, també puc fer-ho. Del meu anell puc tindre diverses claus secretes, una per cada identificador o correu. Normalment ne gastes una, no?, per a no liar-te, però podria tindre més d'una i podria en GPG delete secret key, nom de l'usuari, doncs eliminar aquesta clau secreta. En qualsevol cas sempre puc fer GPG list case, per exemple, que llista les claus públiques. Si voleu, ho fem, encara que ja és el que acaba de fer, val? Així, si acaso ho borre i enganxe i enllista les claus públiques que tinc, que ne tinc una clau pública, val? De la mateixa forma puc llistar les claus secretes, així, a veure, secret o privades, i ne tinc una clau privada, un parell de claus he generat fins ara, val? A veure, encriptar dades, val? Per a encriptar dades el que tinc que fer és agafar la clau
pública del destinatari del missatge i agregar-la al meu anell de claus, d'acord? I per això tenim que anar al correu electrònic i veure un correu que ens ha enviat el nostre amic Pepet, val?